Des d'Esquerra Unida hem denunciat en Europa el fracàs que ha suposat el projecte Castor. Un fracàs mediambiental, un fracàs per a la seguretat ciutadana i un fracàs econòmic. I ara pretenen que isquen 1.700 milions d'euros de les nostres butxaques, dels diners públics. És, a més, un projecte especulatiu. Ho hem denunciat des d'Esquerra Unida a Europa i hem traslladat una sèrie de preguntes també a la Comissió Europea.